Mm, se'm veu i se'm sent bé, no? Bueno, doncs explico el que estic fent. És la pàgina 90 i apareix al Palau de Belzebú. Belzebú és la dimoni que representa el pecat de la gula. I bueno, doncs li estic fent el seu palauet. I la veritat és que m'ha costat, he estat tot el mes fent aquest dibuix i em fa por de no arribar a la data que ha d'estar, perquè ha d'estar per final d'aquest mes i tenia jo un bon totxo de pàgines preparades i se me van acabar volant. Així que hauré de fotre-li canya aquests dies i avançar feina. En fi, la veritat és que m'agrada molt com està quedant, però em fa cosa que de lluny no se vegi gaire el que hi ha. En fi, anem a continuar. Belzebú, com ja he dit, és el dimoni de la gula i està casada amb Azazel, que és un dels dimonis, és l'únic dimoni fèrtil de l'infern, no dels pocs, a part dels seus fills, clar, que són bastants, per tant, doncs a veure, no estan perduts. Però vull dir, tots aquests que surten per aquí són fills seus, en té molts, perquè clar, vull dir, porta una eternitat viva, literalment. Llavors, bueno, existint, viva, jo no sé si dir que un dimoni està viu o mort. No tinc aquesta informació. Jo diria que és com un pas entremig, no? Que són éssers com... espirituals, en dic jo. Sí, està bé. I bueno, això són com estatuetes que hi ha al palau dels seus fills. D'alguns d'ells, perquè no té més dels que apareixen. Azazel és una mica així com el Julio Iglesias de l'infern. Si no responc als missatges a l'instant és perquè no m'entero, no per res. Perquè com que estic amb la pantalla gran dibuixant, doncs els vaig mirant de tant en tant. I bueno, que sapigueu que pel xat m'ho podeu dir el que vulgueu, preguntar el que vulgueu. Algú m'haurà de dir el truc perquè t'entri més gent. Perquè jo vinc a fer publicitat i vinc a fer el que vulguis, però no em fa cas ni el tato, tio. I mira que ho he intentat de formes i formes, però la gent no se me queda. A veure si amb això de Twitch me comença a veure més gent. Ah, vale, si se'm nota eco, vale, ja sé per què és. És que tinc configurat de sentir jo... de sentir-me a mi mateix. Vale, se'm sent millor, no, ara? Pues la tauleta gràfica no sé quina és. Huion, és una Huion. La va comprar l'Adrianeta i la veritat és que va molt bé. És mitjaneta, ni molt gran ni molt petita. I la veritat és que va molt bé. Va millor que la meva que tinc.
de Wacom. Me podrien pagar per fer-los propaganda, però... Uf, jo no volia fer siesta, però m'he quedat super roque, així, perquè sí. N'he de donar 4 xutxons al noviete i després m'he quedat traspuesto. I ha sigut com, bueno, hauria de anar a fer el directe. Que sort que m'he posat l'alarma a menys 20. M'hauria d'haver posat abans perquè hauria d'haver tingut en compte que tindria problemes informàtics, però bueno, és llei de vida. Com odio fer cues. És que totes me queden tortes. En plan, no hi ha forma de que quedi més o menys paral·lel. Bueno, millor. Total, de lluny no és qui ni es veurà. Jo no sé per què m'hi mato tant. Sóc un matat. Ara ja quan dibuixo personatges sense ales ni cua, ni banyes, cua no perquè no els he de dibuixar tan sovint, però quan dibuixo personatges que no tenen ales ni banyes se me fa estrany, és com falta alguna cosa. M'he acostumat tant a dibuixar-los a tots amb les banyes i les ales. M'han quedat com els ulls diferents, però bueno, igual, no es veurà. És un monitor tableta com la de Joku. No sé què vols dir monitor tableta. Si vols dir si la pantalla si a la pantalla mesura el dibuix, no és el cas. És una tauleta normal i corrent, no sé, de les de tota la vida. Vaig a posar un petit per poder veure els comentaris. Te comprendo, fue llegar de trabajar un día, después de comer me quedé cansada y me dormí. Joku me vio y al despertar y salir de la habitación me dijo, anda, al fin se despierta la princesa e ir a la bella durmiente. Sí, o sigui, és que total. De vegades vas cansat i rip.
I avui la veritat no he fet gran cosa, però ahir vaig estar bastant amunt i avall, llavors ja portava el cansament d'avui. Va, espero que es vegi bé la pantalla, així és que així veig també el xat al mateix temps. De fet, suposo que el seu seria... Ah, que és que el té com a mig arrissat. Bueno, aquí importa? Si no es veurà de lluny, s'ha mig un matat. Podria inventar ja els noms i les històries d'aquests personatges, perquè sí, la veritat, no els he pensat. He dit, tenen molts fills, hem d'inventar-nos fills ràndoms. Així que mira, aquesta es dirà... Doncs no ho sé. A veure, un nom que li pegui per Azazel i aquestes coses. Azazel sempre els hi posa noms com de metalls. Després està Belzebú, que li són bastant igual els noms. Com tota la vida, li és una mica igual tot. Són els seus fills i tindrà carinyo. Es pot dir... Plata. Però m'he d'inventar una paraula endemònic per dir plata i llavors serà el seu nom. Perquè els rockeros porten molta plata i com és així rockera, doncs li ha tocat dir-se plata. Bueno, va, serà no binari. Jo no tinc gaires personatges no binaris i n'hauria de tenir més. Oficialment Plata és un personatge no binari que toca el baix en una banda de rock. I és de les últimes filles que ha tingut Azazel. Te puedo aconsejar un bot de Twitch que lee el chat con una IA, se llama Spichat. És igual, perquè... Bueno, potser estaria bé, en realitat. Perquè així puc posar la pantalla en gran. Encara que potser el que faig a la pròxima és fer directe a tota la pantalla, en comptes de només el programa. Perquè així es veu el xat directament. És com més còmode que la IA vagi llegint tota l'estona, potser. Però m'ho apunto igualment per si al final dic, bueno, vinga, va. Gràcies per la recomanació, per cert. Doncs a veure quina història m'invento per la plata. Va néixer a l'infern dels últims fills d'Azazel, jo diria que devia néixer cap als anys... A veure, va vestida de Lolita, que és una moda que va néixer, jo diria cap als 90... Però podria ser que l'infern ho tinguessin perquè estaven ja una mica... Sempre estan avançats i no m'estranyaria que una moda com a Lolita a l'infern existís des d'abans. És algo molt japonès i molt propi d'allà, però tenint en compte que el rococó va ser una cosa i que no crec que el portessin íntegrament com es portava el rococó a l'època, i que jo crec que a més als dimonis els mola molt tot aquest tema rococó per tots els palaus que tenen i tot això. Bueno, Belzebú probablement no li importa tant perquè ella és més orientalista, però igualment li agrada molt tots els detalls i tot. Bueno, orientalista.
La seva història realment és que el seu estil el va donar ell als asiàtics, igual que molts estils europeus el van donar els dimonis als europeus. Perquè se suposa que ells van anar a la Terra i van ser com els déus dels humans. Una mica la gràcia de la història. Llavors, aquest és una mica l'estil que es va inventar. Bueno, jo crec que se retroalimenten bastant. O sigui, la meva idea és que se retroalimenten bastant. Per exemple, quan va sortir tot el tema del rococó i tot això, els dimonis ja no passaven tant per la Terra. Però em pega que els hi moli també l'estil i tot. Ah, vale, això és com un... un fort valentet. Tinc com mal de gola des de tot el dia. Bueno, això, no m'he acabat d'inventar la història de la plata. Doncs... què em puc inventar, nens? Bueno, nena. Literalment només tinc un usuari al xat. Ai. Doncs a veure. Jo crec que la plata devia néixer cap allà als anys 80. No, abans. Però va passar l'adolescència als anys 80. Que mira quin pentinat porta. Això és molt ochentero. Com a molt dels 70. Però els 70... no sé, m'apega més que sigui com cap als 80 o així. Que és a més quan se va començar a crear la moda Lolita i tot al Japó. Jo crec que més cap als 90 potser. 90 a principis del 2000 por ahí. Però a mi ja he dit que els dimonis probablement ho tinguessin abans. Llavors jo crec que va viure la seva adolescència durant els 80, fins i tot a finals dels 70, i tenia una banda de rock que encara té avui en dia, segurament, perquè sent filla de Cecil tenia enxufe, segur que la gent la coneixia, no Nepo Baby. Jo crec que seria bastant en plan punk. M'agrada molt el contrast de gent vestida de Lolita tocant punk. Bueno, en realitat no és un contrast, perquè al principi la moda Lolita va néixer bastant com el punk japonès. Que és que avui en dia, doncs, els diferents països, cadascú ha adaptat com ha volgut. I hi ha països que ho porten d'una forma una mica més tòxica. Em sembla que Xina és una mica l'exemple, que ara s'ha tornat com molt mainstream i van moltes nenes riques en moda Lolita i tal, però que en principi era com la moda que portaven les fans i les groupies de les bandes de rock. O sigui, i també les que tocaven rock, clar, o sigui, hi havia tota una cultura així més com... és una moda alternativa, per tant vull dir, neix molt en la contracultura.
i segons vaig sentir dir jo no puc dir 100% que sigui l'origen de la moda Lolita, però me sembla molt interessant i crec que segurament sigui això el que va passar, que al Japó tenien com que tenen com l'obligació aquesta, no?, de casar-se molt joves. Doncs aquesta moda va sorgir una mica en plan de pues, jo no em vull casar, jo vull ser una nena per sempre, no? I té el toc així com una mica infantilitzat, però què anava a dir? Però realment no crec que busquessin tant, o sigui, més que una estètica infantilitzada, que això més que amb la forma de la roba i tal, que no busquen tant en la forma de la roba, perquè jo crec que el rotllo així més infantilitzat que dic és més el tema del Sweet Lolita, que porten ja coses més en plan peluches i coses així supermonos. I tot el rotllo de la roba i tal, jo crec que anava una mica a contradir, no?, com l'estètica de la mestressa de casa, la dona casada i tal, que es va posar com de moda que anessin com amb faldilles llargues, amb el cabell negre i llarg, que bueno, la majoria de gent japonesa doncs, té el cabell així llarg, té el cabell negre, vull dir, no llarg, llarg depèn d'aquí. I clar, Lolita era com anem a jugar amb l'estètica, van agafar una estètica més europea, que estava com més mal vist, van agafar tot el rotllo de les faldilles curtes, una mica més curtes, que s'aportava més en la moda americana dels 50 o així. Em refereixo més a Amèrica i tal, van barrejar una mica l'estètica aquesta com a mig rockabilly dels anys 50, que anaven així amb les faldilles llargues i tot. Les faldilles com per sobre els genolls. Llavors era, clar, per al Japó no estava molt ben vist, no?, perquè era com que era una faldilla massa curta per una dona de certa edat. Llavors va néixer una mica com així, en plan protesta. I també el tema dels colors, allí les dones que es casaven anaven amb colors com molt sobris, i el Lolita pues, va com, a no ser que sigui un Lolita més gòtic i tal, que això ja va néixer més tard, doncs anaven més amb colors més alegres i més, de vegades xillons, de vegades més pastels, una mica com la protesta aquesta. I normalment al Japó qui porta Lolita ho porta per ella mateixa, no per fer contents els tios, ni a la societat, ni res d'això. Com ha evolucionat i com està avui en dia ja no ho sé, jo aquí ja no hi arribo. Jo només us dic una mica d'info del que vaig trobar jo, perquè és una moda que sempre m'ha agradat molt, la trobo molt, que s'hi pot jugar molt, és molt artística, molt original, li pots donar com moltes voltes, i per tot el tema de la il·lustració i tal, té molts vestits il·lustrats i no sé, és molt bonica, té molts detalls. Tachan plata acabada, què us sembla? Doncs anem amb el següent, fill de Zacel. Voy con Yoko a sacar a la calle los perros, ahora vuelvo. Fins ara, Eira. Hola. Se ve bien. Ai, gràcies, no ho havia llegit.
Aquesta l'he fet més amb estètica kimono. No sé com pot dir-se. Va, li diré Naoki, que és un nom que m'agrada molt des que vaig veure Nana, perquè és com que a tothom li agradaven els personatges principals i jo allí en plan de pringau, pues a mi el que m'agrada és el Naoki, que és el que està content. És que eren tots com tremendos desgraciaus a Nana. Bueno, tampoc tan... Bueno, no me'n recordo gaire. No me'n recordo que a mi m'agradava més el Naoki perquè era com el que era així com a glam. Bueno, més que en kimono va com amb el... Com es diu aquest? Que són com els pantalons així... No sé com es diu aquest tipus de vestimenta. Bueno, típic que porta sempre el personatge anime que va amb l'arc i les fletxes i... que va amb uns pantalons així amples que semblen una faldilla. Hakama es diu? Hakama? Vaig a mirar com se diu. Hakama. Sí, Hakama, exacte. Això és com una espècie de Hakama, però sense ser-ho del tot, perquè és la versió del país de Belzebú. I bueno. Quina història li dono a Naoki, nens? La Naoki pot ser una paia que va néixer fa més temps. En quina època? No en tinc ni idea. Carinyo, vine. Si vols. Ajuda'm a triar la història per als personatges. Aquesta és una filla de Zacel. He decidit que es diu Naoki. Molt bé. Quina història m'invento? He decidit que va viure fa més temps. Pues va néixer a la Terra quan es va trobar amb Belzebú. Després de ja saps què. No sé si ho puc dir. No, perquè són spoilers. De Pues fet ja has fet eso. un spoiler, però bueno, igual. No és gaire greu. Sí. Després de trobar-se amb Belzebú... Vale. I... Què? I res. Pues allà estava. Li agraden els gats. Es va fer bona amiga de Mamó. Doncs vale. Perquè va adoptar un parell de gats.
Mira, si es diu Naoki va viure a la Terra, podria ser la persona, el dimoni, que va posar de moda els gats al Japó. Ja està. Ja té un per què. Segurament ja en tenen un i deu ser més actual. Sí, però bueno, mira. N'hi podem donar un altre. De per què. Bueno, no, perquè he vist quadres antics de gats. Quadres japonesos antics de gats. Típics quadres antics que tenen cara com de persona. Perquè el Japó també ho feien. O sigui, aquí ens en fotem molt dels quadres medievals, però el Japó també ho feien. I va ser una loca de los gatos que es va dedicar a salvar gats perduts pel carrer. I els va estar alimentant. Oh, m'agrada la seva història. És cookie. Bueno, vale, faré més dits. I té la cua en forma de cor perquè, tot i que no sigui 100% acurat, normalment els dimonis que tenen la cua en forma de cor solen ser més emocionals. Els dimonis que tenen la cua en forma de fletxa són més equilibrats i els dimonis que tenen la cua en forma de com gota són més seriosos. Més... bueno, seriosos no. Són més... com es diu això? Més freds? Més... sí, com més freds. Bueno, no sé per què... més racionals, això, la paraula que buscava. I ella, com que va ser una pionera que salvava gats, era una persona molt emocional i molt sensible. No és com que per ser racional hagis de ser insensible, vull dir, tampoc no... m'estic posant en un jardí. No penso això tampoc de les persones racionals. Depèn d'aquí, suposo, com tot arreu. I aquí tenim un altre dimoni que la veritat és una mica missaman, No era la meva intenció, però és com va quedar. Li agrada menjar perquè té les banyes de la gula. Ha sortit a sa mare. La Cecily tenia enxufe perquè ha sortit a sa mare. Ui, de veritat m'ho pica el nas, Oh. És que hi ha aquí el noviete fent-me petonets a lo lejos.
Estic parlant sol completament, ja ho sé, però com que després ho pujaré a YouTube, almenys la gent que miri YouTube s'entretindrà. Va, aquesta com que li tens xufilats de cel, li haurà posat ella el nom. I es dirà Coure. Com la majoria de fills de cel. És com una conya que tenim amb l'Adrianete, que sempre que surt un fill de Cel diu, es diu Coure. I jo, per què sempre es diuen Coure? Doncs mira, doncs li ha tocat dir-se Coure. Endemònic, esclar, que he de mirar com... No sé si tinc cap paraula per dir Coure endemònic, hauria, perquè és com se diuen tots els fills de Cel, però... No, en realitat no. En realitat els hi dono diferent a cadascú. Doncs bueno, doncs la Coure va néixer al 1700 a l'infern, en un infern, no sé, bastant avançat comparat amb... Bueno, l'infern sempre està avançat comparat amb la Terra. I a ella sempre li havia agradat, doncs, portar negre. I clar, als anys 90, quan va arribar la moda gòtica a l'infern, se va tornar loca. De fet, hi havia alguna molt semblant a l'infern, a la moda gòtica. El que passa és que els humans ho van interpretar d'una forma bastant diferent. Jo els dimonis me'ls veig més portant roba com molt tradicional de l'infern, de cada lloc de l'infern, i simplement barrejant-ho amb negre, amb símbols típics de l'infern, com, no sé, els sigils de cada dimoni, les urpes així ben afilades i ben manicurades. I doncs això, que jo crec que li va flipar molt com portaven els humans al rotllo gòtic, i doncs s'hi va adaptar una mica. Probablement aquesta foto, aquesta estàtua sigui de per aquesta època, als anys 70. El 70 no es portava tant així el gòtic, bueno, però pot ser una barreja també amb modes de l'infern. Jo no crec que l'infern anessin amb roba gaire llarga, bueno, depèn d'aquí, però... Bueno, tampoc sé molt bé, no, clar, és que el gòtic acostumava a portar... La gent que porta faldilla amb la moda gòtica, a la clàssica acostuma a portar més faldilla així curta, però en plan de tub, no en vol. Això jo crec que ha sigut més a partir de l'aparició del manga i això, que s'ha començat a portar més la faldilla en plan tenis, que es diu. Que és un tipus de faldilla que jo trobo boníssima, vull dir... Però això, crec que es portava més com de tub, així en plan de cuir i tal. Que el gòtic original és com més... Jo diria que és com una barreja més entre el punk i un rotllo una mica fetish, i sempre així com de negre,
amb maquillatges també així bastant foscos i tal, i botes altes també tal. I aquí aquesta noia porta com més rotllo manga, potser més rotllo Missamane com dic, però podria ser perfectament d'abans de la Missamane, vull dir. També algunes faldilles amb vol també es portaven, sobretot més rotllo escoceses, als anys 70, vull dir, crec. Que passa que crec que eren més llargues, també eren més rotllo kilt. Perquè clar, ho havien agafat directament del punk. Els talls de cabell també eren més escalats i més punxeguts. És molt xula l'estètica original del gòtic. En fin. Doncs això, que s'ho va barrejar bastant amb estètiques que hi havia per l'infern. Va predir l'estil de la Missamane, aquest dimoni. Ai. Ai, ai, ai. A les de mosca com sa mare. A les de cel se li cau la bava. Que no surt la línia recta. Ui, me fa així com molt mala gola de tot el dia, no sé per què. Bueno, ara que la coure ja té nom, anem a passar el paio aquest. Es dirà Joseph. Per què Joseph? No sé, és que té pinta així de senyoron. Aquest vaig decidir que era pianista quan el vaig fer. I ell ha sortit més a son pare. Mireu que guapo que és mi nene. I jo crec que va viure durant el rococó i que li va flipar molt l'estil de vestir. I va dir, doncs, per mi. I que va flipar també molt amb tot el rotllo de la música clàssica i tot això. Però va anar a visitar la Terra i li va semblar que hi havia molta toxicitat. No tant en els artistes en si, sinó amb la gent amb pasta i tal. I va decidir que portaria la música clàssica a l'infern.
que jo crec que el ser algo que en la seva època era com més mainstream, com més lo bonito, no? Com el que s'havia de fer, la música correcta. A l'Inferno era molt d'això. O sigui, tampoc hi havia grans estils més de música, però... Bueno, és que en realitat la música clàssica, ho estic dient tot malament, la música clàssica no és necessàriament l'estil que hi havia. No entenc de música d'orquestra, ok? Deixa'm estar. Vaig anar al conservatori, però a mi feien bullying, així que no... no me'n recordo de res. Dóna gràcies a que sé llegir partitures. Però bueno, doncs al senyor li agrada la música al piano, i ja està. I va portar el piano a l'infern. Perquè a l'època a l'infern la gent no tocava el piano. Us agrada el background que li he donat? L'he fet bastant malament, ho sé. En plan, poca informació i tal. No sé si algun dia em toca escriure sobre això i ja elaboraré més. Tampoc crec que li deixi Joseph, serà una versió més com de l'infern. Però em fa molta gràcia. Què vols que et digui? Sóc així de tot, tu. Oh, ha entrat algú més. Oh, això sembla. Hola, Lele. És el meu befe. Estic inventant-me la història dels fills de Zacel randoms que estic dibuixant al seu palau. Aquest he decidit que es dirà Joseph. Bueno, no sé des d'on estàs, així que potser ja ho havies vist, però... he decidit... Vale. Que no m'entero. Per això estic inventant-me sobre la marxa les històries dels fills de Zacel que he decidit posar a la façana del Palau de Belzebú. Dic fills de Zacel perquè probablement tots són biològicament fills de Zacel, però de Belzebú no, perquè Belzebú no és fèrtil com a Zacel. Ho és, perquè si no tindria els fills de Zacel, però... És com que a l'infern la gent només pot tenir fills si ho fa amb Azazel o amb Lilith. És la vida. Llavors doncs ara estic amb el Joseph, que li trobaré un nom endemònic, que serà semblant a Joseph però la versió endemònic. I bueno, qualsevol proposta per la història de qualsevol dels fills de Zacel és benvinguda. Ens queda una horeta de stream. Està bé això de streamejar.
Encara que hi hagi una o dues persones, doncs bueno, doncs mira, doncs jo vaig explicant. I se fa entretingut dibuixar així. Està divertit. Hauria fet catxes, Bueno, no sé si esta catxa és una mica gordete. Però m'agrada de les dues maneres. Més gordete, perquè no nos vamos a mentir. Òbviament, fill de Cecília sortit de son pare ha de tenir uns bons tacons. Perquè en el plas és de dèbils. El que deia de les cues, maleïdes cues. L'aconseguiré fer, no l'aconseguiré fer. Qui sap? Potser demà passat. A més depèn de la forma que fas, és encara més complicat. Dius, per què no ho copies i poses damunt? Perquè no és el mateix, no queda la mateixa forma. Ho he intentat algunes vegades, però no cuela. Ara sí. Ui. Ara em sortirà en la forma de la fletxa. Cago en... Ara. Aquest és el meu prefi a nivell personal, m'ha sortit molt guapot. I molt mono i molt content ell. Bé, si es veu com es veurà des de lluny, potser millor faig botons en plan me i ja està. Espero que no us deixis sordos cada cop que tosso, però ja he dit que tinc una mica de mal de gola. Hola Eira, welcome back. Mira, et presento el Joseph, va introduir la música clàssica a l'infern. No, la música clàssica no, perdó, el piano. I ara anem a fer el següent fill de Cecil. Aquesta és com més entremitja, no tant o Belcebú o Cecil, és una mica més barreja. Serà un paio. Serà el Mai. Li direm Mai. Jo mai. No sé, mira, no sé. Ja m'inventaré algun significat per la paraula. Endemònic. No mentiré que el pentinat està una mica copiat de la Maia d'Ace Attorney, per això li dic Mai. Però l'he canviat una mica per la part del darrere, perquè porta així com unes
cues que se'n van cap al mig. Bueno, m'ho va inspirar una mica en pentinats asiàtics, també, així de l'antiguitat i tal. No sé, vaig barrejar coses rares. Què tal els gossos, Eira? Ja estan contents? Doncs la Mai va néixer uns 300 anys després de que els dimonis arribessin a l'infern i és un noi molt bromista. Fa pinta de ser com a travieso, no em pregunteu per què. Bueno, a veure, també he de dir que fill d'Azazel i Belzebú ja és bastant possible que surti bromista, perquè me'ls veia els dos bastant pillos. Vaya que xoclenxa li he fet, no? Ya he vuelto, sí, no paraban de ladrar y los hemos sacado. Hay visita en casa y se emocionan y no paran de ladrar. Trapella, vols dir. Sí, no sé què he dit, però sí, volia dir això. Que monos. Però quin rotllo també per tu, no? Que no parin d'abordar. El gos de l'Adrianete també per Sant Joan munta drames. No para d'abordar, pobret. Però clar, tants petardos, doncs... En San Juan los míos igual, solo que Poppy está ciego y sordo. Pobret, ja és major. Bueno, mira, s'estalvia el Sant Joan passar-ho malament, suposo. Encara que aquests portin la majoria kimono i tal, realment el país de Belzebú té més influències... S'assembla més a la Xina. O sigui... És molt barreja realment d'Àsia oriental en general. Àsia és oriental, perdó. D'Àsia de l'Est. Però a Belzi li mola més el rotllo xinès. El que passa és que clar, ella, com se suposa que els dimonis van ser els que van portar aquestes modes i tal allà, el seu país és com una barreja dels dos estils. També he posat algú de Corea, algú d'altres llocs d'Àsia i així també en general. Epa. Però
per Belzebú, normalment me baso més amb vestits d'aquests xinesos o coreans d'època que eren com super... És que no sé com descriure'ls. Que sí que tenien una part que era com rotllo kimono, però després eren com més llargs i anaven també amb com un munt d'accessoris i... Típics que ara s'han posat molt de moda amb totes les novel·les aquestes que hi ha en plan de drames xinesos, bueno, no sé, s'ha posat com bastant de moda tot aquest rotllo, però sí, vull dir, la moda d'aquella època era una fantasia, perquè nos vamos a engañar. Llavors doncs m'he basat una mica en tot aquest rotllo, i jo crec que el kimono, al ser algo que a nivell de patronatge i tal és com més senzill, ho feien servir més per al dia a dia, i en alguns kimonos que són una fantasia, òbviament, però jo crec que a la zona de Belzebú eren més senzills, i jo crec que va ser a partir a més del japonisme i de... Jo crec que els dimonis també van tenir una època de japonisme, per exemple, o sigui, ja en tots els països ho tenen en algun moment. Tots acabem sent uns weabos, perquè clar, l'art japonès és com molt diferent, ens crida molt l'atenció. I a més hi ha molts tipus de països que s'han anat posant de moda també, anar descobrint com diferents corrents i tal, bueno. Que els dimonis van adaptar, o sigui, jo ho deia més com que els dimonis havien tingut com una època més com de japonisme, no? Que havien adoptat més les estètiques d'allà i llavors ja feien kimonos com més decorats i tot. Però al principi era tot... el kimono de l'infern era com més senzill, no tenia per què ser tan llarg. M'estic inventant una mica sobre la marxa, segurament al final canvi coses, però té bastant de sentit, així que... Oh, bueno, aquí teniu el Mai. Encara petitet, pot ser més jove aquí ell. Buah, és que realment ni es veurà, no? O sigui, serà com algú així. Bueno, es veurà una mica més gran, clar, vull dir, és un Dina 4. Potser és algú així. Es perdran detalls, però es veurà que hi ha personatgets i tal, que és el que importa. Com li posem en aquest nens? Sembla una mica el Mamó, però és més happy. Aquest crec que el vaig fer pensant que era una senyora així Puig. Per tant serà una senyora Puig. Que no en tinc gaires. O cap, no ho sé, en tinc molt poques. Doncs... és una persona bastant alegre, un dimoni bastant alegre, també porta ulleres. Em recorda una mica Momo.
Perquè és així com tot Happy de la vida i va entrajada. Bueno, no, perquè és Happy de la vida no em recorda Momo, que Momo és bastant estaquirot. Vull dir, més que res perquè té el cabell arrissat i curt i perquè va així en plan amb traje i tal. Traje i corbata, és una cosa que no crec que portin gaires dimonis, també diré. Crec que és una estètica que va venir després i que és més com... s'associa més com als humans. Però que tot i això, doncs mira, doncs suposo que degut a les pel·lícules i tota la influència dels humans quan van començar a tenir més drets a l'infern i tal, va començar a tenir com més tirada. Perquè clar, els humans a l'infern hi van a ser castigats. Encara que l'Amèlia li hagi tocat una bona feina i tot, se suposa que va anar a treballar, no a descansar. Tot i que l'Amèlia la veiem sempre treballant, anant de palau en palau, però vull fer algun capítol també que sigui una mica el seu dia a dia, que el que fa és revisar el correu de Llucifer i anar classificant una mica els missatges segons el seu grau d'importància. Òbviament no els pot mirar, però segons l'anunciat se pot fer una idea, no? Perquè si tu envies un correu, o sigui, si tu reps un correu i veus que és propaganda, doncs ja directament les borres o l'envies a la carpeta de propaganda. En canvi, si tu... Ai, si eren com amples els pantalons. Bueno, va, farem que en té un camal apretat i l'altre ample, que també té la seva gràcia. De tant en tant fer coses rares. Doncs això, que l'Amèlia bàsicament se dedica a classificar els correus de Llucifer i si pot estar hores, perquè clar, és Llucifer, cony, ha de tenir molt de correu. No sé què vaig fer aquí, però bé, està bé. Li faré aquí també una mica la puntilla aquesta estranya, li posaré aquí. Bueno, està una mica més com cap a fora, no? No, cap a dins està. O sigui, una mica més com pum. No pot ser algo que estigui com així posat. Culete. Com li diem en aquesta? Bucci? Li direm Bucci. Perquè és el primer que se m'ha acudit. És com el Sagitario de la canción de Miré. No sé si l'has visto. No, la veritat és que no. Tinc poca cultura general. I aviso. O sigui, tot el que és música, si me parles de rock entenc bastant. Almenys de grups dels anys 70 te puc parlar bastant. O de rock clàssic i tal, sí, alguna cosa... Te sortirem bandes friquis que probablement no coneixeràs, però del resto la veritat és que cultura general... m'acosta. També té molt a veure amb el TDAH, després he descobert, que és com que no retenim la informació que no ens interessa o que ens ha passat per alt simplement, doncs hi ha moltes coses de cultura bàsica que no retenem tampoc. Es esta canción. Pues ves, viewers on streambo.com, remove the space. Diu mini, ara mateix hi vaig. Doncs després l'escolto la cançó. Ara mateix, com que estic en directe, no posaré el vídeo perquè me centro més en dibuixar i tal, però sí, després me la miro. Pues eso. Jo crec que la Bucci
és una empresària i com que té sentit de l'humor se vesteix així en plan de mira, soc una empresària, jajaja. I també crec que és una mica hi ha un estil que en si li agrada, estil més sòbrio, potser més de pantalons i... bueno, sòbrio tampoc és, però més de pantalons i camisa i aquestes coses. I les sabates glams, òbviament. És bastant glam, en realitat. Aquí té una estètica així bastant entremitja. No és 100% butch. Bueno, sí, és bastant... bueno, no ho sé. És interessant. És butch però porta tacons. Com s'ha de fer. En fi. Com s'ha de fer no perquè sigui una tia, sinó perquè els tacons molen. Així en general. Te fan créixer, és com, uah, soc poderós de sobte. Perquè, i què se suposa que és aquesta ratlla? Bueno, és com la cua, jo crec. Però on té la cua? Me vaig oblidar de fer-li cua en aquest dimoni. Ah, no, mira, anava per aquí darrere. Vale, o sigui, això deu pujar per aquí i llavors deu fer així. Doncs té una empresa de... ui. De què pot tenir una empresa, la Gucci? Què ha passat? On està? Per què no pinta? Què ha passat? Ah, que tinc això... que per algun motiu he tret l'opacitat. Passes que cosa, nens. Pues... això. Pues no ho sé. Perquè a l'infern és una societat bastant socialista, però socialista de veritat, no socialista com a Espanya o com a com a Cuba, ni un extrem ni l'altre. Llavors hi ha moltes coses com la roba, bueno, la roba la tenen gratis, però clar, tenen alguna... la roba que tenen gratis és molt bàsica, llavors ells poden gastar els diners en roba que els agradi més o en hobbies personals i aquestes coses. Llavors pot tenir una empresa de sabates. Vale, tindrà una empresa de sabates. I això, erudit i per sentit de l'humor, doncs... se posa l'estètica així en plan d'empresària, però amb un rotllo una mica més glam per al tema dels pantalons campana i aquestes coses. I aquí tenim aquest personatge que s'assembla una mica a Leviathan. És una mica Emily Strange, no? Està en una cantonada així com... bueno, no és tan Emily Strange, és com una mica més edgy a nivell físic. Té aquesta cara com de... deixa'm en pau. Cara d'adolescent emprenyada edgy. He decidit que també serà un personatge no binari, no sé si ho he dit ja, me'l repeteixo. Perquè com que em recorda Leviathan i Leviathan és no binari, doncs se li ha quedat.
No sé com la vaig vestir, m'estic mentant una mica sobre la marxa. Como Gladio de Pokémon Solo de Edge, digo, sí. Desde luego amb els Gladios van quedar molt a gust. És un meme en potes l'home. Em fa una gràcia el personatge, és super genial. Amb la pose tràgica en plan de... Ai. No sé com coll he vestit, continuo dient. Però bé, sembla que porta com una rebequita rara. Així que, pues, rebequita rara es queda. Ui, se n'he posat banyes. Li posaré banyes com les de Zacel, que és la que tenen la majoria dels seus fills. Perquè els dimonis... Clar, com que només la Zacel i els seus descendents poden tenir fills, surten tots amb les banyes de Zacel, menys si el seu pecat coincideix amb el de la seva mare, en aquest cas. O pare, si és trans. O mapa, si és no binari. Com li diríem a una persona no binària que té el paper de pare o mare? A mi m'agrada mapa. A més em toca a prop perquè com que mon pare és geògraf. Aquesta persona va plana perquè òbviament és rebel, ha de distingir-se del resto de la família, la oveja negra. Però en realitat estic convençut de que Belzebú i Azazel se l'estimen molt. I que és com oi, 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 oi. Dime, neni. Oi, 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 oi. Encara que no tinguem gaire moflete, però ja sabeu. Mira, li diré l'Adi, perquè com has dit lo del Gladio, doncs li diré l'Adi. Trec d'aquí el nom. Me quedo amb el mig del nom, perquè soni més demònic i més sense gènere. Com a mi m'agraden molt les paraules curtes i a mi, acabo fent que moltes paraules del demònic siguin així, és molt graciós.
Sabeu què festa un demoni que es diu Jujuy? Jujuy, Jujuy. A la Trinita li encanta, sempre se n'en fot. Jujuy, Jujuy. La majoria de fills de Azazel i Belzebú tenen com les ales aquestes de mosca de Belzebú i les banyes d'Azazel. Les banyes d'Azazel és un rasgo que tenen la majoria dels seus fills, com ja he dit. I les ales està més igualat, o hauria, però jo crec que també és genètica més forta les ales de mosca. Per què? No ho sé, m'agrada la idea. M'agrada la idea perquè és com que els hi dona com aquest caràcter de saber d'on surten, saps? Llavors simplement he decidit per això que seria com el gen fort. Com la característica de moltes persones que viuen aquí és que tenen les ales de Belzebú. Molts dimonis i tal. I se reconeix que són de la família de Belzebú perquè tenen doncs aquestes ales. O descendents, encara que siguin llunyans. No li he tret un nom. Ah, sí, li he tret un nom, es diu Ladi. Jo crec que aquest dimoni devia néixer... Posa que... 1800 i alguna cosa? Mateix. I a l'infern just Belfegor havia portat a fer aquest que sigui com emocional, no? A veure si s'etgi. Els etgis sempre volen ser molt racionals però acaben sent tots molt emocionals. És llei de vida. Doncs això, com que a l'infern van més avançats, just feia poc que s'havia inventat la càmera de vídeo. Belfegor, que és la gran inventora de l'infern, havia tingut a gent estudiant el projecte. I van aconseguir, doncs això, van aconseguir inventar la càmera de vídeo i es van inventar el cinema poc després. I jo crec que en aquest dimoni li va fascinar molt i se va tornar càmera. Va començar a gravar com alguna pel·li i tal, i després va veure que la seva passió era simplement fent a la càmera, que era una cosa que li fascinava, poder atrapar imatges i poder atrapar instants. I llavors tenia més com la part, no?, de vídeo i la part més de foto. M'agrada. Després m'hauré d'escriure totes aquestes històries perquè no me'n recordaré. I per acabar... Ui, aquest sí que s'assembla a Mamó, Dude. Opa! M'ha sortit en barbeta de xat. Bueno, en realitat s'assembla a Momo perquè té el rinxó més petit i perquè té el cabell curt, tampoc és que... Bueno, i perquè té els rasgos bastant també així afilats. Fa poc vaig dir a algú que en Momo m'havia sortit dels personatges que solc fer. I clar, jo suposo que quan el veus no es nota tant, perquè al final és un personatge que va com els altres en plan maquillat i que és bastant afeminat per ser un tio cis i tot això, però en realitat és més per la personalitat, que me surto de les... Bueno, ja per l'aspecte sí que és veritat
que al fer-lo més amb el cabell curt, amb traje, més rotllo empresari, més... Me va costar més també dissenyar-lo. I això, doncs aquella persona va dir, oi, és perquè té la cara així angular, no sé què, clar. I jo pensava, bueno, sí, també, però realment és més la personalitat i tal. Ui, quina cara més estranya m'està sortint. Això no està... Pues això, és com que la personalitat de Momo és molt poc com el que jo solc fer. Llavors, quan vaig començar a dibuixar-lo i a inventar-lo i tal, va ser tot un repte per mi, però m'ho vaig passar molt bé fent-ho. O sigui, vaig començar a barrejar un munt de conceptes estranys i va ser molt divertit. Pues aquest... Ui, té una pinta CSI que mata les mosques, tio. Bueno, no, que ells són tots mig mosca. Té cara com de drag queen. En fin. Però drag queen d'aquestes en plan marica mala. D'estes. Drag queen d'estes mega cis i mega tòxiques. Ai. Pues... Ui, si li he fet tetes. Pues serà trans. Doncs aquest personatge m'inventaré que va néixer... Vinga, posem que cap al 1500? I al ser fill de Cecil pues, li va pillar molt de gustillo el maquillatge i tal. I jo crec que va haver una època que va anar a treballar per Satanàs i va haver d'anar a la Terra perquè els dimonis de Satanàs se dediquen a anar a la Terra i captar humans perquè pequin encara que no se n'adonin, o sigui, és com fan pecar els esperits i tal. O sigui, és com que els dimonis no poden tenir una influència real sobre tu, però sí una mica poden fer-te venir més ganes de pecar. I una mica aquesta idea, no?, de que va haver d'anar a la Terra per un treball que va començar a fer amb Satanàs i podria haver anat just a l'època de Stonewall i tot això per la zona d'Amèrica quan va començar a haver-hi les revoltes i tal. I llavors doncs el seu estil s'ha anat tornant com més agressiu i doncs no sé, doncs feia drac amb la senyora aquella, encara que clar la senyora aquella és la Marsha P. Johnson, una dona trans que és ideal. Sí, bueno, sí, és ideal, però no volia dir això. És la que va, o sigui, una activista trans que va ser de les que va tirar el primer totxo d'alguna manera, perquè Stonewall està reconegut per ser el lloc on van començar totes les guerrilles LGTB per donar-se per començar a protestar. De fet, Stonewall era un bar que estava a Amèrica i era una mica on anava tota la gent LGTB que estava al carrer sense casa i tal, i anava molta gent gay també que estaven al carrer prostituint-se, gent trans, gent LGTB en general, i que sabien com d'amagar per ser qui realment eren, no? I Marsha P. Johnson és una de les persones que hi havia. Van venir els policies, o sigui, un dia van venir els policies, que de fet crec que just va ser el 28 de juny, que és quan se celebra el dia de l'orgull,
I això, o sigui, el dia ve de quan la gent que hi havia al bar va començar perquè van anar la Guàrdia Civil a tirar totxos. Ai, ho estic explicant tot fatal. A veure, Stonewall era un bar d'Amèrica, vale? Que era on se refugiava la gent LGTB i la gent queer. I un dia la policia va entrar a fer una redada, la Guàrdia Civil, com si fossin espanyols, i la policia va arribar a fer un dia una redada. I la Marsha P. Johnson va ser de les primeres persones que va moure fitxa, diguem, que va estar protestant fins durant anys i panys perquè la gent queer tingués un futur i uns drets. I bueno, doncs això, a Stonewall doncs, bàsicament van estar la gent LGTB barallant-se amb els policies, els hi van tirar totxos, van pagar-los amb els bolsos, perquè clar, ells el que volien era agafar-los i emportar-se els detinguts. També tiraven tiros i coses, i clar, doncs la gent allí se'n va fartar, perquè imagineu-vos que només per la teva orientació sexual o per ser qui ets te vulguin fotre a la presó. Ara ho tenim més fàcil, sobretot la gent aquí a Catalunya i tal. Però, conyo, als anys 70 als Estats Units era una odissea. I als Estats Units i a Tarragona hi ha un fos, perquè aquí teníem el Franco, que encara era pitjor. Pues eso. I Marsha P. Johnson va ser una activista que va estar donant la cara molt de temps per als drets LGTB, junt amb Sílvia Rivera. Les dues eren dones trans. Bueno, Marsha P. Johnson jo crec que era més aviat no binària, no? Perquè quan li preguntaven pel seu gènere deia que no importava, o sigui que pay it don't mind. Bueno, això ho deia, crec que quan li preguntaven per al seu nom d'entremig, però crec que quan li preguntaven per al gènere deia el mateix, que era com no importa, no? O sigui, no importa. Llavors doncs s'ha tornat en un icono trans i LGTB en general, i Sílvia Rivera igual. Sílvia Rivera sí que era una dona trans, fins on jo sé, i a sobre després, quan va començar tot el tema LGTB a tenir més ressò i tal, quan van començar a haver-hi les primeres manifestacions i tal, quan ja portaven uns anys de lluita i es va legalitzar i tot, van sortir els cisgais dient que la gent trans s'havia de posar al final, de la gent trans, els travestis i tota la gent que desafiava una mica el gènere i tal, s'havien de posar al final de la manifestació perquè clar, no donaven bona imatge. O sigui, jo vaig veure un vídeo literalment de la Sílvia Rivera. Bueno, hi ha un vídeo molt famós, no?, de la Sílvia Rivera en una manifestació LGTB, cridant en plan de hem estat lluitant tota la puta vida per donar-vos visibilitat i ara vosaltres ens voleu deixar al final de la manifestació, ara ens voleu invisibilitzar un altre cop, hem sigut nosaltres que hem tirat el totxo per tu, hem sigut nosaltres que ens hem estat enfrontant a la policia per tu i ara que tu tens fàcil bueno, no sé, típic senyor cisgay que no ha hagut de lluitar mai realment per lo seu, sinó que li ha fet la feina a un altre. Que no dic que els senyors cisgays no lluitessin, vull dir, n'hi havia un munt quan va passar tot el de Stonewall, però sí que és veritat que hi ha certs tios cisgay que com que tenen certs privilegis dintre de tot, són els més privilegiats dins del moviment, perquè al final no deixen de ser tios cis, doncs és com que s'acomoden una mica en que els altres els hi facin realment la part dura i ells donen la cara per protestar i això perquè òbviament també volen drets i al final no deixa de ser com una lluita de privilegis, no? No crec que realment fossin conscients del mal que estaven fent, perquè si no no ho farien, però això, que no deixa de ser molt cabron el que van fer. I clar, era com que el vídeo era la Sílvia Rivera protestant per això i molta gent fins i tot li tirava pedres que dius, tio, t'adones del que tens gràcies a aquesta dona?
Estic dient que alguns no eren probablement no estaven sent conscients del mal que estaven fent, però estic segur que la majoria sí no els importava. Bueno, potser no la majoria, però molts sí, perquè també hi ha molt de psicòpata pel món. Jo realment crec que simplement era molt dur ser LGTB a l'època i si veies que tenies algun privilegi... Bueno, hi havia gent que veia que tenia privilegis i s'hi enganxava una mica, això encara passa avui en dia. I llavors per ser ells com els normals i per no ser discriminats, doncs s'enganxen en comptes d'enfocar la ràbia contra qui l'han d'enfocar, no? Que són tots els polítics i tota la gent que estan la societat que els està com deixant de banda, doncs se centren en atacar la gent incorrecta que a més va lluitar per als seus drets. És que això és el que em fa més ràbia, saps? Que totes aquestes persones van estar lluitant per als drets de les altres, de les que després les van voler fotre al final de la mani. En fi, no sé per què estava dient tot això, però Silvia Rivera, Marsha P. Johnson, reines. Ahora con Trump es tan fatal en Estados Unidos. Bueno, ja ni t'explico amb el Trump. Pobra gent, tio. De veritat. Hi ha molta gent que diu que, bueno, és el que s'han buscat per ser americans, no sé què, però és que la gent trans no té la culpa d'haver nascut americana, vull dir, i la gent queer en general no té la culpa d'haver nascut americana. És com... Que trist, no? Que hi hagi gent també opinant així. És que el Trump i aquesta gent haurien de ser il·legals directament. Què? Digue-m'ho amb paraules. Vale, no em queixaré. L'Adrianete pobra que estava aquí. Te quedes a sopar. Jo sí, home, sí. Ai. És molt bunyola aquesta poma. M'he inventat una mica com que com les llums aquestes típiques vermelles asiàtiques doncs en realitat eren pomes que és un símbol molt dels dimonis i tal. I amb el pas del temps doncs els humans ho van acabar convertint en com boles amb dibuixos o sense dibuixos, da igual, però que originalment eren pomes. Eren làmpades en forma de poma. Pues sí, nens, el del Trump als Estats Units no acabarà bé. No acabarà bé. Falta poc temps perquè s'acabi el directe. Aquest cop hem sigut menys gent perquè tampoc he fet tant spam com l'última vegada. És que l'última vegada, com que era la primera vegada que feia stream... Bueno, ja havia fet stream abans, però no ho havia anunciat enlloc ni res. Llavors, clar, òbviament, doncs no em seguia ni el Tato, no es va connectar ni el Tato. Però... No sé què estava dient. Ah, sí. Que l'última vegada vaig posar-ho també per grups de WhatsApp i tot, en plan... Ara he avisat algunes persones i tal, que ja sé que els hi feia gràcia estar. Però no ho he posat en gaires grups, tampoc. Sí, no he fet lo típic de còpia-pega, ho envio per tot arreu.
sí, tot el tema de Stonewall i tot això sortia per aquest dimoni. Perquè té cara de marica mala. Però no ho és perquè és trans i per tant és bona gent. No, és broma, hi ha molta gent trans que és per apretar a córrer. M'he trobat un parell, tio, que... Bueno, una de les persones que no era realment dolenta. Simplement estava travessant un moment molt difícil i ho va pagar amb mi i amb els altres companys de Sons of Lilith. Però... tampoc crec que sigui una persona dolenta. L'altra persona sí que era més dolenta. No ho negaré ja. En plan narcisista. Que és com socorro. Les línies rectes i jo... Que podria fer amb la línia recta, però no m'agrada tampoc abusar. I com que és una hora de mosca, que tampoc són totalment rectes, i a més després de fer la corbeta i tal, i ha de quedar bé, doncs... Quina desgràcia realment el del Trump, pobra gent. És que... de veritat. Sembla mentida que aquí a Espanyita, amb la de problemes que hi ha, amb la de pobresa que hi ha, sigui un dels països que estigui millor en temes queer i de... Bueno, sí, per la gent trans, per la gent queer. També, clar, és més gràcies a les persones. El tema de la pobresa no tenim tant accés a canviar les coses, crec jo. Bueno, jo crec que si ens unéssim tots podríem canviar-ho més, però... és molt complicat i la gent està molt menjada de coco. Però... supercontent, en canvi, que el tema queer estigui més tranquil aquí. Bueno, falta un minut per acabar el stream. I crec que estic jo sol. Crec que no hi ha ni l'aire, ja se li deu haver penjat o alguna cosa, potser s'ha anat, però m'estranya que no m'hagi dit adeu. Suposo que se li deu haver penjat. L'stream que vaig fer l'última vegada està penjat a YouTube. Espero que a YouTube ho vegin més persones. I la veritat és que li vaig fer una coberta molt divertida. I a veure com faig aquesta. Aquí esborrarem la pometa, que distreu molt. Bueno, doncs res, ja són les 10. Vaig apagant per aquí. El dissabte que ve no faré stream perquè tinc una fira, però el pròxim potser sí, depèn del que tingui. Doncs bueno, encara que ara mateix no hi hagi ningú, aprofito per donar les gràcies als que hi han sigut una estoneta, sobretot a l'Eira, que ha estat a quasi tot el directe. I... bueno, l'Ele també, que s'ha connectat també. I si algú ha arribat a passar, doncs també gràcies. En fi, així és com va quedant la cosa. Això és la pàgina 90, que més aviat ja es veurà i ja podreu llegir tot, però de moment així està. He hagut de pintar moltes coses en comptes de repassar-les perquè els detalls petits no es veuen a l'estar una mica més lluny. Espera que fos una mica més gran i així es podrà veure millor.
els detallets més petits els he fet directament a color, no, i alguns els he eliminat i tot, perquè clar, no es veuen i només afegiria més confusió. No crec que faci falta afegir més detalls. Així és com va quedant sense llapis de fondo. La veritat queda bastant bé. I bueno, quan tingui acabada la línia i això, li donaré a l'Adrianeta que ho acabi de pintar. Me falta sobretot fer els detalls d'aquí del palau del palau i acabar de fer les casetes que hi ha per als costats i llavors acabar de fer algun detall a color per sota, perquè aquí hi ha algun llac i alguna cosa, bueno, li acabaré de posar una mica de detalls en color i la veritat és que m'agrada molt com està quedant. Què penseu vosaltres? Si ho esteu veient a YouTube, que serà el cas perquè aquí no hi ha ningú, podeu comentar-me el vídeo i donar-me una mica de suport i bueno, venir al pròxim directe també. Us continuaré explicant cosetes mentre vaig dibuixant en els pròxims streams. La veritat és que m'agrada això de treure temes ràndoms que van sortint, està entretingut. M'agrada de posar noms també als fills de Belzebú i donar-los un mínim d'història, uns hobbies, una professió, un algo. Els de dalt de tots s'han quedat sense, perquè una la vaig fer i l'altra l'he fet avui al principi de tot i no he pensat en posar-li nom, però ningú diu que no ho podem fer en un futur. Aquests són tots ells. Em podeu comentar quin us agrada més. I bueno, doncs fins la pròxima. Adeu.